Molt bones a tots, sóc en Raura al català i aquí us porto un nou gameplay, un gameplay en què parlem sobre un tema molt determinat, en què molts youtubers, un tema dels que molts youtubers es queixen i molta gent diu que molta gent ho fa i tal, i també ho critica, i és el tema de l'spam, els tipus de spam que hi ha. Bueno, perdoneu, està passant un puto avió per sobre casa meu, així estic. I això, parlem sobre l'spam. Aquí de fons us deixo una MOAB amb la PP90, una MOAB, sí, bona, per la meva opinió. Bueno, el que vosaltres opineu, etc. sobre la partida, si ho voleu deixar en els comentaris ho deixeu. Però bueno, en aquesta partida vinc a parlar-vos d'això de l'spam i tal. I jo us parlaré de que, a veure, hi ha dos tipus d'spam. Hi ha l'spam ben fet i el mal fet. Hi ha l'spam tipus sub per sub o subscriu-te al meu canal, sisplau, passa pel meu canal i subscriu-te. Això és un spam que no serveix per res, com ja molts us hauran dit. Tio, però si el sub per sub no serveix per res, o jo què sé, aquest tipus de spam no serveix per res perquè la gent se subscrivirà al teu canal encara que no t'agradi, encara que no els agradi, només perquè tu te subscrivis al seu, i no es tornarà a passar pel teu canal a la puta vida. O sigui, no es tornaràs a veure ni un comentari, ni un m'agrada, ni una visita, ni res. I per això mateix, i després hi ha l'altre tipus d'spam, que és l'spam en què enviem un missatge privat a un tio, li expliques tot el que fas en el teu canal. Bueno, perdoneu que interrompi ara un moment, però ara es para un moment perquè la connexió se'n va, el host se'n va, veieu que ara es quedarà parat, i bueno, torno a gravar perquè es va poder guardar la segona part. Ara, dintre de res, comença la segona part, com veureu, continua en 3, 2, 1, o sigui, sí, se'n va el host, com en molts cops se'n va en aquest joc, o sigui, aquest joc últimament se'n va molt, no sé si és que l'estan cagant ja amb el matchmaking, l'estan cagant molt, però últimament se me surt, per sort es guarda quasi totes les partides, menys una MOAB que no se m'ha guardat, no sé per què, en sèrio que me vaig ofendre perquè me va agradar moltíssim per penjar-la i vaig al cine i no hi era, desapareguda, o sigui, se busca, posaré un cartell de se busca a la partida perquè jo flipo ja. I bueno, això, anem a parlar de l'spam. A veure, ja us he dit que hi ha dos tipus d'spam i, o sigui, per pujar de subscriptors, per pujar d'amistats en YouTube, per pujar de gent que et segueix, s'han de fer el tipus d'spam d'enviar missatges privats a gent que tu creus que li interessarà el teu canal i enviar-li missatges privats explicant-li el que penges al teu canal, el tipus de jocs que penges, el tipus de... si penges d'un joc MOABs o trolejades, si el teu canal es dedica a que tu aprenguis a jugar a Call of Duty o només a riure o qualsevol coses d'aquestes, explicar cada quan penges vídeos, si faràs promocions després, perquè a la gent li interessa el teu canal i si vagi passant i cada vegada s'hi passi més, perquè cada vegada dirà, hòstia, a veure aquell enroure cara me'n recordo que fa, no què sé, 3 dies m'hi vaig passar, que penjava vídeos bons, bueno, és un exemple, que penjava vídeos bons, m'hi tornaré a passar que potser penjar més vídeos bons, i així la gent després cada vegada té més el cervell automàticament, quan està al YouTube li diu, quan se cansa, canal de roure, o sigui, tens aquell canal per anar a veure, que tu saps que t'han agradat vídeos, i per això hi vas, perquè t'ha enviat un missatge aquest enroure dient que el seu canal existeix, que el seu canal t'hi pots passar si t'agrada i si t'agrada te subscrius, te mires els seus vídeos, el dia que et deixi d'agradar te subscrius sense cap problema, millor un subscriptor perdut que no un subscriptor allà que no fa res, que l'únic que fa és tindre una suma més de subscriptor. I en sèrio que a mi, mira, si no mireu mai més els meus vídeos i tal, us desubscriviu i cap problema, m'expliqueu per què en missatges privats o tot el que vulgueu, que a mi, bueno, jo ho entendré i tal. I m'agrada perquè sembla que ara el canal està bastant actiu, no sé, gent que jo no conec com a amic, bastanta gent que no conec com a amic m'estan comentant els vídeos i tal com a català. Això m'agrada perquè jo també participo molt en vídeos de canals catalans, perquè al igual que jo vull que a mi m'ajudin, jo et vull ajudar. I com s'ajuda? No vull ajudar en que em promocionin en un vídeo, això també, això està de puta mare. Però promocionant en el sentit que jo segueixo a bastants youtubers catalans i tots els vídeos que m'agraden els comento, i la gent veu que els comento, la gent diu, hòstia, a veure aquest es passa pel seu canal, et coneix. És que tot és una suma, És a dir, no té per què ser promocions, sinó que et pots conèixer amb gent només per el fet de comentar comentaris seus.
o que ell també te contesti al comentari i tal, que pel que he vist de moment els canals catalans, encara que siguin molt importants, tots contesten, o sigui, m'agrada molt perquè puc anar en un tio famós del YouTube espanyol i que no et contesti mai, o sigui, s'ho tenen tan cregut que són importants que els hi sudem la polla, o sigui, nosaltres els hi cardem 500 missatges, 1.000, que estan tirant petards, que encara haurà guanyat Espanya. Hòstia puta, tio, espero que hagi perdut. Cristiano. Bueno, va, ja està. Sí, mira, encara que catalans dieu que Espanya és la meitat del Barça, i és que, tio, és la meitat del Barça, no sé què. T'ha d'agradar perquè és la meitat del Barça, tio. Sí, a mi què que sigui la meitat del Barça. I li baixen l'escut espanyol i no. La meitat del Barça hauria d'estar a la selecció de Catalunya i punt. Però bueno, és igual, això és un tema de política que no entrarem perquè el meu canal no és de política, la mare que els va parir. I bueno, doncs això, ja sabeu els dos tipus d'espam que hi ha, els enviar missatges de ei tio, que t'informo de tot el que hi ha al meu canal i si després t'agrada t'hi passes i tal, que està de puta mare, o el merda missatge que no serveix per res, que poses en un comentari de supo, subscriviu-vos al meu canal perquè soc molt guai, tio. Doncs molt bé, això no serveix de res, què vols que t'hi digui? Si és que... i això va així. O sigui, jo ja sé com fer els spams ben fets perquè la gent en conegui. I bueno, espero que aquest vídeo us hagi agradat. Un m'agradi preferit sempre ajuda, com ja sabeu. I us deixo aquí amb la Moab, amb l'última càmera de mort. I fins un altre, tios.